Hola lectors, amics meus tots. Com anem? Soc perfectament conscient que feia bastant de temps que no actualitzava aquest canal. Ahir m'ho deien la cofundadora del Club Victòria, àlies Blanca Pujals, i la bibliotecària de Catalunya, àlies Marta Cava, i vaig dir, no pot ser. Si t'han cridat l'atenció aquestes dues autoritats literàries de Catalunya, és que t'estàs equivocant. Així que avui m'he posat a gravar. M'he posat a gravar tot i fent trampes. Jo no us vull mentir, us ho diré des del principi, són trampes. El que estic fent és posar en vídeo una entrada que vaig escriure el 28 d'octubre del 2019. Què va ser el 28 d'octubre del 2019? Bé, acaba de sortir Per la bona gent, jo estava superviciat al disc, i el que vaig voler fer és un seguit d'entrades relacionant cada una de les cançons de Manel amb un llibre. Que no saps qui són els Manel? Doncs mira, sincerament, no és el meu problema lo absolutament desubicada que estàs. No, és que a mi no m'agrada Manel perquè són molt avorrits. En sèrio? En sèrio? Mira, una cosa us diré. Si els Manel cantessin en anglès, ara mateix ja tindrien el Premi Nobel de Literatura. Como el Bob Dylan. Voy salpicando para que la gente en su casa vaya El País. O sea, digo pocas cosas, pero yo creo que se me entiende. És jo a favor. Després de tot el que he criticat que donguessin el Premi Nobel de Literatura al Bob Dylan, jo a favor de que els Manel tinguin Premi Nobel de Literatura, perquè les seves cançons són literatura. I la prova més evident és que el Guillem, que és el cantant, està en un jurat d'un premi literari com és el Premi de Llibres Anagrama. Perquè ell fa literatura. Música sí, però també literatura. Bé, els Manel són el meu grup preferit i per això em vaig proposar recórrer tota la seva discografia relacionant cada una de les seves cançons amb un llibre. Què passa? Que ho vaig fer amb 2 àlbums i em vaig cansar i no ho vaig continuar. Així que ara ho reprenc en vídeo en aquest canal. Repetiré el d'aquest àlbum, però ara sí, espero poder fer tota la discografia de Manel relacionant cada una de les seves cançons amb un llibre. I així de pas també canviar alguns llibres que no m'acaben de convèncer amb les seves cançons i acabar-ho d'afinar. Benvinguts a Entre Lletres. Well, el primer disc dels Manel ja és mític, vull dir, us agradi o no Manel, escolteu o no el seu tipus de música, estic segur que la seva portada us sona. Aquestes 4 cadires sense el títol del disc a la portada, que el títol és Els meus professors europeus. Aquest vinil especial el van treure quan aquest disc va complir 10 anys, perquè sí, va complir 10 anys. Va sortir el 2008, és a dir que ja té 13 anys. És que és molt fort això. O sigui, a mi em sembla ahir mateix que estava ballant al mar. Tot i que pot ser que ho ballés bevent sangria Don Simón. I això indicaria que era un adolescent. Sí. Que ràpid passa el temps. M'estan sortint canes. No sé si es veurà aquí a la càmera, però m'estan sortint canes. Tothom m'ho està dient. I jo ho porto regulinxins. I com no pot ser d'una altra manera amb un fan com jo, el tinc signat lectores i lectors. Signat. Soc un friki fan, ho tinc acceptadíssim. No és el meu disc preferit dels Manel, el meu preferit és el segon, però és brutal, és indubtable. No m'enrotllo més i comencem amb la primera cançó dels millors professors europeus. Però el Bernat m'ha dit que t'ha vist per Barcelona, que t'acompanyava un home volant. En la que el Bernat se la troba. És la primera cançó del primer disc dels Manel. Jo cada vegada que l'escolto no puc evitar rememorar el vídeo, el mític vídeo que van pel mig del carrer tocant-la mentre caminen. És brutal aquest vídeo. Però centrem-nos en la cançó, que explica una història molt senzilla. I és la d'un home que coneix a una dona estrangera amb qui s'entén molt bé, fan l'amor, i molt temps després un amic seu, el Bernat, diu que se l'ha trobat
a Barcelona, aquesta dona, acompanyada per un altre home i que li dona molts records. És una anècdota aparentment molt senzilla, però que ens indica com aquesta trobada indirecta a través del Bernat desperta moltíssims sentiments i el porta a recordar aquest home lo bé que s'ho va arribar a passar amb aquesta dona. I el llibre per a aquesta cançó no és altre que La Uruguaya de Pedro Mairal. Un llibre que a mi em va encantar. És un llibre molt breu i narra la història de Lucas Pereira, un escriptor argentí d'uns 40 anys que viatja de Buenos Aires a Montevideo per recollir l'anticip doncs, de l'última novel·la que se li ha encarregat. Necessita els diners, no està passant pel seu millor moment, està casat amb un fill i per ell anar a Montevideo és ja no només el fet de canviar de país per anar a recollir uns diners, pel tema, doncs, monetari d'Argentina, sinó també perquè a Uruguai es retrobarà amb una dona, amb una amiga, amb qui va tenir una relació i és com una amiga molt vital, amb molta energia, molt jove i que el connectarà a aquest escriptor avorrit de la vida una mica amb la part més divertida, improvisada, eròtica de la vida, no? Ell, anar a Montevideo és una manera de desconnectar la seva depriment realitat matrimonial, parental i econòmica i anar-s'ho a passar bé uns dies i a rememorar els temps quan era jove i lliure. La fascinació que li desperta a l'escriptor La Uruguaya que dona títol al llibre em recorda moltíssim a la dona estrangera que fascina tant a la persona que canta la història en la que el Bernat se troba. Aquest retrobament, aquest rememorar vells temps viscuts, quan tot era molt més fàcil, doncs em porta moltíssim a aquesta història. Sota dels pins tan sols canta rodolí. La segona cançó d'aquest àlbum és Avís per a navegants. No és la meva preferida, em fa venir son, però darrere la seva melodia tranquil·la i suau s'amaguen les inseguretats d'una parella. Com necessitem que la nostra parella ens recordi tota l'estona que som els millors, que estimen també les nostres imperfeccions i com les nostres inseguretats doncs, a vegades ens fan estar gelosos, com les nostres inseguretats moltes vegades fa que no ens creiem a la nostra parella. Tot aquest món, no?, d'inseguretats i de complexes relacions en una parella. Tant per estil com per temàtica, m'hi encaixa molt Departament d'Especulacions de Jenny Oldfield, en català editat per Amsterdam. Per estil perquè també té com una manera de narrar Oldfield molt tranquil·la, molt calculada i molt íntima, i temàticament perquè bàsicament el tema d'aquest llibre és revisitar el matrimoni de la narradora per descobrir en quin moment doncs, el matrimoni, la relació, va deixar enrere l'amor, els riures, els bons moments, la naturalitat, per passar la desconfiança i el silenci. Aquesta manera tan delicada que té Jenny Oldfield de narrar una cosa tan punyent i dura com és l'ensorrament d'un matrimoni, em recorda el mateix contrast que es dona a Avís per a navegants. Ai, Dolors, porta'm al ball, avui que ve tothom, avui és quan hi hem d'anar. La tercera cançó és Ai Dolors, tampoc és de les meves preferides. Normalment aquestes dues cançons, tant Avís per a navegants com Ai Dolors, són les que em passo, però sé perfectament que Ai Dolors agrada a moltíssima gent. I potser és una cosa personal, però a mi Ai Dolors sempre m'ha recordat el clàssic dels clàssics de la literatura catalana, que és La plaça del diamant de Mercè Rodoreda. Que em direu, però què collons té a veure la cançó Ai Dolors amb la Guerra Civil i els coloms? Doncs res, en aquest sentit, res. El que passa és que la cançó d'Ai Dolors, a mi en general, no, el tema de la cançó Ai Dolors em trasllada moltíssim al primer capítol de La plaça del diamant, quan la Natàlia i en Quimet es coneixen a les festes populars de Gràcia, a la plaça que dona títol a aquesta novel·la. Per mi, un dels millors moments de tota la novel·la, després doncs ja
es complica la relació amb els temps difícils que venen i amb la realitat del matrimoni de les dones d'aquell temps, però aquell moment inicial de l'enamorament, en les festes populars de ballar, del carpe diem, de les nits que no moren mai, em trasllada moltíssim a Ai Dolors. I als 5 anys creuarem per l'Eixample i demanarem taula en un bar de menús. Trauré vida ensenyant la corbata i llavors bonica dependrà de tu. Anem a una de les meves cançons preferides del disc, que és Pla Quinquennal. M'encanta, ens explica la història d'un home que s'enamora d'una dona i perpetra en l'ombra un pla a 5 anys vista per conquerir el seu cor. I això em porta a una de les meves lectures més recents, que és A l'ombra de les noies en flor, el segon volum de A la recerca del temps perdut de Marcel Proust. I a més hi puc incloure els 2 volums, no?, amb els quals ha dividit i en edicions aquest segon volum. Perquè el protagonista i narrador és una persona molt sensible, però com que ho analitza tot, cada gest, i va planificant, no, a llarg termini la seva missió, com molt planificadora. Jo crec que la paraula seria molt planificadora, no?, molt metòdica en aquest sentit. I en el primer volum assistim a la seva educació sentimental i al seu primer amor per la Gilbert, i com el narrador calcula cada gest, calcula cada acció que fa per ser acceptat a la família dels Swan, per apropar-se a la Gilbert, i assistim constantment a aquests apropaments i aquestes retirades tan calculades fins a l'últim mil·límetre, aquestes estratègies constants per apropar-se, doncs, a l'objecte del seu desig i de la seva passió, no? També hi ha moltes reflexions sobre l'art, sobre molts altres temes, però jo diria que el fil conductor és aquest. I m'atreveixo a incloure el segon volum de l'ombra de les noies en flor, perquè si bé en aquest segon volum incrementa moltíssim el pes de les reflexions sobre l'art, també ens hi trobem el segon amor del narrador, que és l'Albertine, i tornem a presenciar els seus intents constants d'apropar-s'hi i de perpetrar un pla a llarg termini per enamorar a l'Albertine. Molt recomanable, de la mateixa manera que Pla Quinquennal, que és una de les millors cançons dels Manel. I els turistes es fan fotos on tu i jo vam esmorzar. Són les coses bones de passar l'eternitat. Roma. Brutal. Brutal, la cançó de Roma. No ens cansarem mai de dir-ho. Roma és una passada. Jo quan vaig viatjar a Roma amb l'Andrea anàvem pel carrer cantant la cançó de Roma en veu alta. Tothom ens mirava, ens era igual, estàvem molt ambientats. I el que mola molt de Roma és que els Manel, a través d'aquesta cançó, et mostren la profunditat històrica, no? Com els fets que nosaltres estem fent ara seran en un futur una cosa històrica en els museus, no? Com ho fa? Doncs traslladant-se ells mateixos a Roma, fent-se la pregunta de t'imagines haver viscut a Roma? Brindaríem amb soldats? Et trasllada moltíssim a la realitat quotidiana de Roma, no? I jo, per trobar el llibre per a aquesta cançó, el que he buscat és un llibre que faci això mateix, que traslladi el lector a la rutina, al dia a dia, a la realitat de l'antiga Roma. I en aquest sentit, crec que el llibre que encaixa millor és el d'August, de John Williams. John Williams va escriure molt poc, però llibres molt diferents, i entre les seves escasses obres, l'única que té històrica és aquest, August, que el que fa és novel·litzar la vida d'August, el nebot de Juli Cèsar. Juli Cèsar acaba de ser assassinat, en el seu testament el nomena com a successor, i de cop, doncs sent ell molt jove, li cau tota la responsabilitat de ser l'emperador de cop, no? Que m'estressaria moltíssim. Però la genialitat de John Williams és traslladar-te aquesta història, no? Normalment Roma ho veiem com en una aura, com tot esplèndid i tot com molt inhumanament perfecte. I el que fa John Williams aquí és una mica el que donen begut a escriptors com Santiago Posteguillo després, és fer-te viure l'antiga Roma amb una novel·la àgil, amb una novel·la que realment t'hi trasllada, que realment et trasllada els dilemes i la humanitat de l'emperador August. Molt recomanable,
com tot lo de John Williams. Aquest autor és una meravella. La meva novel·la preferida d'aquest autor és Butcher's Crossing. I a vegades ens en sortim, i a vegades una tonteria sóc que ens indica que ens en sortim. La següent cançó del disc és impressionant, és la cançó preferida d'Andrea i també una de les meves cançons preferides de Manel, és Captatio Benevolentiae. Aquest és un llatinisme per cridar l'atenció del públic i per demanar a priori disculpes per qualsevol error que es pugui dur a terme, no? És com el Captatio Benevolentiae sol dur a terme al principi d'una obra o al principi d'alguna representació per captar la benevolència del públic, de dir, som humans, ens estem esforçant, si hi ha qualsevol error, ho sento, no? I el que fan en aquesta cançó, Manel, és com repassar totes les tonteries i coses passatgeres amb les quals ens obsessionem al llarg de tota la vida, però sobretot subratllant el fet de que de vegades ens en sortim, no? I tirem endavant. I així transcorreix tota la nostra vida. I per aquesta cançó he triat Les ones de Virginia Woolf, en català editat per la Temerària, una de les obres més complexes, més exigents de Virginia Woolf, que ja de per si és exigent i complexa, perquè al llarg d'aquesta novel·la el que transcorre també és una vida. O més ben dit, són 6 vides, no? Les 6 vides de 3 nens i 3 nenes que coincideixen a l'escola i a través d'un flux de consciència molt ben trobat anem visitant la relació d'aquests 6 amics al llarg del temps mentre creixen, maduren i finalment moren. Tot a un ritme acompassat de les ones, no? Com representant el pas de la vida. I és que com ones anem visitant diferents moments de les vides d'aquests narradors. I veiem com tots estan obsessionats per les seves coses, un per les seves inseguretats, l'altre per la política, per diferents temes, no? Però a través d'aquesta espècie d'interludis en els quals veiem un dia transcórrer en una platja amb les ones constants, tot representant la vida, des de la matinada, la infantesa, fins al capvespre, que seria doncs, la bellesa i la mort. És un llibre que ho engloba tot. És un dels llibres més especials que he llegit mai, no? Si a mi em diguessin un llibre que capti l'essència de la vida, jo diria que és Les ones de Virginia Woolf. És nit freda per ser abril, no s'estanya com a casa. Nit freda per ser abril. Una cançó molt més narrativa que les últimes cançons de les quals us he parlat. En ella ens parla de la relació que tenen la Maria i el Marcel, persones que estan enamoradíssimes, que constantment s'imaginen una vida ideal junts, escapar de la ciutat, tenir fills, és com que tenen aquest futur ideal ple d'amor i perfecció a tocar, però per les seves inseguretats, per la por de quina serà la resposta de l'altre, etc., no s'acosten, no parlen, no trenquen el gel. Sempre ho deixen per l'endemà. I a mi la relació entre la Maria i el Marcel em recorda moltíssim a la relació de la Marian i en Connell, els protagonistes de Gent normal, de Sally Rooney, un llibre que ja us vaig dir que a mi em va agradar moltíssim. En Connell i la Marian es coneixen a l'institut. És el típic noi guapo i popular. En canvi, la Marian és molt tímida, és molt reservada, és molt impopular a l'escola, però en canvi la Marian prové d'una família de molts diners i el Connell no. De fet, la mare del Connell treballa com a senyora de fer feines a la mansió de la Marian. I és així, de fet, com els dos troben amistat fora de l'institut, no? Perquè l'institut seria una cosa impossible pel que diran, que fa el Connell sent tan popular parlant amb la Marian, no? Aquest argument no tan cliché, tan de High School Musical, de noi popular, noia impopular, o a l'inversa, no? I la història d'amor, però el fet és que Sally Rooney ho porta més enllà, acompanya els protagonistes fins a l'època universitària i veiem constantment com la seva complexa relació, ells dos s'estimen moltíssim, però per un problema d'incomunicació, de no arriscar i llançar-se i entregar-se a l'altre sense reserves,
fa que estiguin constantment, no?, en aquestes aproximacions i retirades constants, quan junts serien tan feliços, no? Aquí també s'hi barregen aspectes socials, de classe, etc., que també tenen el seu pes. Per això, el Connor i la Marian m'han recordat moltíssim a la Maria i al Marcel, moltíssim. El mar, la cançó icònica d'aquest disc i de Manel en general, va ser la cançó amb la qual jo vaig descobrir Manel. Va ser la cançó de l'estiu. El mar narra l'experiència d'una parella que ha fet 1000 coses junts, però encara mai han anat junts a la platja, s'han banyat junts al mar. I aquesta és l'excusa que utilitzen els Manel per fer una espècie de caricatura, una espècie de paròdia de l'experiència que és anar a la platja i de banyar-se al mar, no? I aquesta mateixa caricatura la podem trobar en un dels articles recopilats en He ballat breument la conga de David Foster Wallace. A mi aquest autor m'encanta, trobo que té com una acidesa per retratar la societat en la seva ridiculesa més absoluta, però sobretot molt enginyós, molt astut i que et fa riure. O sigui, t'està retratant la merda més absoluta del capitalisme, l'esnobisme, el consumisme i la superficialitat de la gent, però ho fa d'una manera que deixes el cul llegint a David Foster Wallace. I bé, aquest volum inclou els millors articles del David Foster Wallace, però tant la coberta com el títol del llibre fan referència al segon d'aquests articles que apareixen al volum, que és una cosa teòricament divertida que no tornaré a fer. Aquest és el títol de l'article. I en aquest article el que fa David Foster Wallace és retratar l'experiència d'estrenar un creuer, és a dir, ell com a periodista el conviden a fer el primer viatge en un creuer de luxe nou de trinca, s'estrenarà amb el seu viatge perquè a l'empresa de creuers doncs interessa que els periodistes parlin d'aquest creuer i de la meravella d'experiència que és, no? Què passa? David Foster Wallace retrata aquest suposat paradís d'una manera tal que ho ridiculitza, o sigui, t'ho transforma en un infern. Tots ho hem sentit, no? Llocs que teòricament ens hauríem de passar bé, tipus a la platja plena de gent, aquest odi, no?, pel turisme massificat on tu has de passar bé i tothom està quan passa tu bé i es posen a ballar la conga i tu no vols ser part de tot això però estàs allà i representa que tu has de passar bé, per tant rius, però només desitges que acabi d'una puta vegada. Doncs això, David Foster Wallace ho retrata molt bé en aquest article, convertint-te l'experiència d'estar en un creuer de luxe amb totes les comoditats possibles amb un veritable infern. Té l'habilitat de fer això, tot observant, no?, la gent que l'envolta, com actuen, com són. És brutal la ironia de David Foster Wallace i crec que casa molt bé amb el missatge de la cançó Al mar. No saben que els guapos són els raros, que ho sap tothom, però no ho diu ningú. Els guapos són els raros. Una altra de les millors cançons d'aquest disc, potser m'estic repetint una mica, però és que aquest disc és meravellós, i en aquesta cançó el que fan els Manel és reflexionar sobre la importància excessiva que li donem a la bellesa i com moltes vegades mitifiquem els guapos i a les guapes com si no tinguessin problemes quan molts tenen molts problemes. I bé, una mica el missatge és el tòpic aquell de que l'important és l'interior, no l'exterior. I a mi aquesta cançó em recorda moltíssim a una novel·la que va ser un bestseller, ho va petar, segurament per l'adaptació cinematogràfica que es va fer de la novel·la, i es tracta de La delicadesa de David Fuenquinos. Aquí la protagonista és la Nathalie, una dona que viu feliç els seus dies perfectes, entre riures amb el seu marit, etc., fins que la mala sort arriba a la seva vida en forma de notícia de la mort sobtada del seu marit. I quan ja representa que ha perdut la fe en la vida, està amargada i es tanca en si mateixa, doncs coneix a un home molt lleig, però que li despertarà certs sentiments que creia destarrats de la seva vida per sempre, no? No vull explicar més l'argument perquè de veritat que és molt senzill, és molt maco anar-lo descobrint a mesura que es llegeix, però només diré que em recorda moltíssim a la cançó dels guapos són els raros. És un llibre molt bonic, molt tendre,
sense més pretensions que passar una bona estona i transmetre un missatge molt positiu i molt bonic al lector. Dona estrangera, com em veuen els teus ulls. Dona estrangera, brutal també aquesta cançó, és impressionant. El videoclip també trobo que transmet a la perfecció la sensació d'estar a un lloc que no és el teu, amb costums estranyes que no acabes d'entendre. Un bon llibre per il·lustrar això seria qualsevol de Kafka, com El castell, no? Aquesta sensació d'incomoditat de dir no entenc la conducta dels altres. Però, tot i que no em va agradar tant com El castell de Kafka, crec que encaixa més L'esposa joven d'Alessandro Barico. A mi Alessandro Barico m'encanta Seda, la seva obra més coneguda. Aquesta no és de les seves millors novel·les, però crec que casa perfectament amb el missatge de Dona estrangera. I és que la seva protagonista, l'esposa joven, al complir 18 anys, per un acord entre famílies que es va concertar quan ella era molt petita o acabava de néixer, se'n va a l'Argentina i es presenta a la casa del que ha de ser el seu marit, no? El seu promès, per aquest acord entre famílies. El seu promès no hi és a la casa, està temporalment a l'estranger, ha de tornar, i l'esposa joven, perquè no hi ha noms propis en aquest llibre, passa els seus dies en la que a partir d'ara serà la seva família, doncs coneixent-los a tots i esperant el retorn del seu marit, doncs, del seu promès per casar-s'hi. Què passa? Que tots els membres d'aquesta família tenen costums que ella no entén. Des del majordom, que es comunica amb tos, amb maneres de tossir diferents, fins al pare, obsessionat en l'ordre, passant pel tiet, que es passa el dia dormint. Està dormint tota l'estona i fins i tot el fet d'estar dormint no li impedeix menjar o participar en converses, però ho fa tot mentre dorm. És a dir, ens introdueix en un món molt estrany, molt desconegut, en el qual tu com a lector estàs tan desconcertat com l'esposa joven, però ella ho intenta entendre perquè a partir d'ara serà la seva família quan es casi amb el seu promès, no? En aquest sentit crec que encaixa a la perfecció amb la cançó de Dona estrangera. No esperava una noia tan bonica. Darrere d'aquest taulell el teu estil em fascina. On has estat tot aquest temps? La penúltima cançó del disc és Ceràmiques Guzmán, el nom amb el que també han batejat la seva productora ara, els Manel, i en ella se'ns narra, en una cançó molt breu i molt senzilla, l'atracció que sent un home per una dona que atén a Ceràmiques Guzmán, no? Com es fixen tots els seus gestos i moviments, com l'observa extasiat, absolutament enamorat, i com doncs, desitja poder sortir amb ella i poder treballar intimitat amb la dependenta del comerç Ceràmiques Guzmán. La mateixa història, la mateixa obsessió i la mateixa brevetat trobem a un clàssic que és Carta d'una desconeguda de Stefan Zweig. Per mi, una de les millors novel·les de l'escriptor austríac. Una historieta que comença quan un escriptor d'èxit troba entre les seves cartes la carta d'una desconeguda que li confessa tot l'amor que li ha tingut, no? Sense que ell ni tan sols l'hagi conegut aquesta dona. Però ella, des de la discreció, des de la distància, l'ha anat observant i s'ha anat enamorant i l'ha anat idealitzant d'una manera gairebé obsessiva, no? Però que em recorda moltíssim aquesta manera d'observar a la persona estimada des de la distància. És que, de veritat, Carta d'una desconeguda sembla un llibre fet a mida per qui li agradi la cançó de Ceràmiques Guzmán. I ens ha costat Déu i ajuda a arribar fins aquí. I finalment arribem a l'última cançó d'aquest disc, a l'epíleg dels millors professors europeus, un epíleg molt llarg, però també molt bonic, que és Corrandes d'una parella estable, que constantment, amb el final de Ens ha costat Déu i ajuda a arribar fins aquí, va explicant la relació i els obstacles que han superat una parella estable per arribar a un estat, no? A ser una parella estable, precisament. I aquestes corrandes m'han recordat moltíssim la relació entre la Nona i el Nel, protagonistes de L'altre, de Marta Rojals. Aquest llibre és or.
aquest llibre és absolutament impressionant. I si no l'heu llegit, shame on you, perquè és brutal aquest llibre. La Nona i el Nel són una parella estable, surten junts des de que eren petits, però la crisi econòmica que ho fa trontollar tot i fa que el Nel es quedi sense feina i s'amargui, i això s'ajunta amb un cert estancament de la parella que fa molt temps que no fan res especial, que viuen de la rutina, de la monotonia, fa que sigui massa per la Nona i fa que tot el seu món trontolli bastant, no? De veritat que els llibres de Marta Rojals no es venen per la seva sinopsis, no són llibres que cridin l'atenció pel seu argument, però és la seva manera de narrar i com penetra en els problemes d'una parella estable en temps de crisi econòmica, el que fa brillar aquesta novel·la plena d'humanitat. És impressionant i per això és la meva recomanació relacionada amb l'última cançó dels millors professors europeus. I fins aquí el vídeo. Espero que us hagi agradat. Si és així, doneu-me un like i deixeu-me als comentaris quina és la vostra cançó preferida dels millors professors europeus i a quina de les vostres lectures us recorda aquesta cançó, i si voleu que segueixi fent aquests vídeos amb la resta de discos dels Manel. I sobretot, no oblideu subscriure-vos al canal per no perdre-us cap vídeo. Llegiu molt. Amb tu me'n vaig